Doncs l'idea és, seguint l'estructura de la primera audiència catòlica, agrupar-nos de Doctor Who sense arribar a parlar de Doctor Who, amb la Nieves Galvez. A través de la música. Creiem que aquesta és una xerrada que pot interessar molt a la gent que no li agrada Doctor Who, fans i no fans, i de fet pot ser una porta d'entrada a la sèrie tan o més legítima com una conversa per la mateixa sèrie. Jo vaig entrar a Doctor Who molt tard, molt de rebot, perquè sí que sempre m'havia agradat la dimensió desconeguda i tot això. Però Doctor Who és, per el que diuen mainstream, per la gent, pel públic general, és, jo sempre ho dic, un capítol de cada 3 aproximadament. La resta és més colorida, original, que és la seva virtut i el seu defecte, segons el gust que tinguis. M'agrada de Doctor Who, a mi, personalment, és que és una sèrie educativa que, a veure, és de cana, porta 50 anys, reinventant-se amb una pausa al mig, el que vulguis. Però el que té és que és educativa per als nens, perquè té coses històriques, allà tenim un episodi dels romans, del primer doctor, té explicacions de ciència, i sí, la BBC tenia sèries molt bones, d'això tenia documentals, tenia sèries històriques, però era més per gent gran. En el que va ser pionera aquesta sèrie és en fer-ho tot divertit i amb molta acció, més per nens. Bé, per nens, no era a la secció de nens de la BBC, era a la genèrica, a la de Family Show. Dir que va ser primer una cosa més, la seva música. Aquella època era la de l'Sputnik, la de l'exploració de l'espai, la gent mirava cap al futur. La idea de la TARDIS, amb això que és una màquina que viatja pel temps, pots fer històries al passat, al futur, el que vulguis, és de la màquina del temps, però l'estètica la van fer futurista. I la música també. Llavors el que volien era una música que no fos de cap instrument de la Terra. Com ho van fer? Doncs el compositor, Ron Drainer, australià, era especialitzat en música, televisió i cinema. Va fer una melodia senzilla, molt senzilla, perquè com que volia música electrònica, ell sabia que no hi havia instruments, no existien els sintetitzadors. El que hi havia era un equipament electrònic molt limitat. De fet, la intèrpret de Derbyshire, matemàtica, de fet no hi havia titulació de B.U. en enginyeria en moltes universitats, s'especialitzaven en ciències, matemàtiques, física i música. La melodia de Doctor Who és que no la va tocar ningú. Les notes eren directament sense cap instrument i sense cap intèrpret. Només la BBC Radiophonic Workshop, com si no hi hagués ningú allà. Era tot tema de paperassa. No sé exactament, no és només la música, és també actors i guionistes, coses sindicals. Estava prohibit que gent que fos de dins de la BBC tingués el seu nom als crèdits. Dels anys 60 a la primera meitat. El que hi havia era només un instrument elèctric, no electrònic, que era el theremin, i les guitarres elèctriques. Les guitarres elèctriques no sonaven elèctriques, era només que els músics de jazz, com que la trompeta sonava molt forta i la bateria també, deien, doncs a la guitarra li posa un micròfon i entra molt de soroll. I volien amplificar això sense soroll. Què van fer? Doncs com que les cordes eren metàl·liques, si mous un imant al voltant d'un cable elèctric, d'una bobina elèctrica, generes electricitat per inducció. És el mateix principi de la guitarra elèctrica. La corda metàl·lica, amb un circuit que hi ha sota, fa la senyal elèctrica i va directe al micro. Però sonava guitarra, ni distorsió, ni res. I el theremin és una cosa molt més estranya dels anys 20, el principi és el contrari, capacitiu. Bé, suposo que molta gent ja sap que és el mateix principi que el que fa que quan hi ha una antena de televisió o de ràdio amb interferències i acostes la mà sona més bé. És perquè la capacitat de l'aire de conduir les ones electromagnètiques o l'electricitat estàtica és diferent a la de l'aigua del nostre cos. Llavors, si acostes més o menys la mà, canvies la senyal. I el que té el theremin, les dues antenes, una és per més agut, més greu, i l'altra per volum, més alt, més fluix. Dels poquets que saben tocar el theremin està ja Michel Jarre, el compositor d'Oxígeno. A veure si trobo aquí el link. I bé, els altres de la música electrònica primitiva, protoelectrònica, que deien, són gràfic. La guitarra era normal, però mireu quina bateria de distorsionadors té a davant. Els gràfics són els primers que van fer servir distorsionadors a la flauta i la guitarra. I
I només diu un parell de cosetes que m'he deixat presentar a Nieves Galvez, que ho ha fet ella moltes taules, però falta l'essencial. La Nieves és l'única persona que ha escrit un llibre, un article sobre això a l'estat espanyol, que és sobre la música de Doctor Who. El Tommy Wimes, que a més l'ha dit en ell, i el Marcos Muñoz, que ara el tindrem aquí. Interessantíssim, qui vulgui profunditzar una mica en el tema, aquí trobarà alguna coseta més. Alguna pregunta referent directe al Nieves, no? Doncs va, fem la pausa, si algú vol pujar aquí, ens hi quedem i li explica, i ens posem ara directament amb la sèrie, amb 5 minutets. Això de que no arribarem a veure mai la sèrie, ho dius per la clàssica, perquè no hi ha possibilitat. La clàssica és que emitir-la normalment per televisió sí que es va fer als anys 80 allà a Barcelona per el Quart Doctor. De fet, jo no me'n recordo perquè era molt petita, però la meva mare se'n recorda del Quart Doctor en la seva bufanda. I això només pot ser quan veníem aquí des d'Almeria, que era on vivíem en aquella època, a visitar els meus avis que vivien aquí. Llavors, és que a l'arxiu de TV3 potser queda, però a part d'això, és molt difícil de trobar a televisió estàndard res de Doctor Who clàssic. És juntar-se amb amics i DVDs o internet? Doncs 5 minuts i parlem. Tenim el Marcos Muñoz, que estem parlant una miqueta, és un dels sovins més prolífics que tenim al país, escriptor periodista, autor de Dicen la muerte fatal, Algo viejo, Algo prestado y Algo azul. Tenim Raúl Tidor. Raúl és llicenciat en comunicació, creatiu i guionista, està vinculat a molts programes de TV3, ha estat a Sputnik, uns quants anys això ja, Sputnik, Loops, gairebé, Loops, no sé què més tenia per aquí, Silenci, Ànima, la Marató de TV3, i ha estat també editor i director del canal 3xl.net, difunt des de fa un parell d'anys, però que va portar el Doctor Who, va traduir en català, i l'experiència que té com a director del canal pot ser molt interessant per saber què va passar amb Doctor Who a Catalunya, perquè és un dels pocs llocs que va estar tractat i força ben tractat. Tenim la Nieves, que l'incorporem, ja s'ha presentat ella i jo, que ho he pogut. I la Montse Garcia, diplomada en Història, obvien també la... Vull dir què? Llicenciada, perdona, en Història. És l'administradora de la revista digital de la web Papel Psíquico. Ha traduït, no de forma oficial, alguns llibres sobre Doctor Who, web Audio Who, i crec que també és Trekkie, per tant... Trekkie, Watchy, Tolkien... Quan ha estat el concepte de regeneració, que el punt de partida va ser això, casualitat, no? Pràcticament va ser reconfigurem la sèrie perquè hi ha un home que està malalt, té èxit, la fórmula funciona. Total, és extraterrestre, et pots inventar de la seva biologia el que vulguis. La sèrie va estar a punt d'acabar-se el 1969, quan acaba la història de Patrick Troughton, el segon doctor. Si tu mires les temporades del primer doctor i del segon doctor, l'últim capítol del segon doctor pot ser el final de la sèrie perfectament, que està a un pas d'acabar-se la sèrie. Per sort, jo crec que van continuar i això va donar lloc a una reconfiguració total del que era la sèrie. En les primeres temporades del que era el tercer doctor no hi havia l'espai, era tota la Terra, era James Bond, era molt diferent la sèrie. Però va permetre això, reinventar-se i trobar noves maneres d'explicar històries de Doctor Who, fins i tot sense tenir elements com això. Anar a l'espai, tenir els Daleks durant molt de temps i així. Es va inventar un gran personatge com era l'Amo, que és la nèmesi del doctor, és el Moriarty del doctor, podríem dir, i que ha continuat amb molts actors també amb el llarg dels anys. Els Daleks és una de les constants també de la sèrie. Creieu que aquí a Catalunya i Espanya es podria fer una sèrie d'aquest perfil? Creieu que Doctor Who, per a les persones que s'hi costen ara, és una sèrie que té molts referents anglosaxons molt potents i que per això no acaba de regalar lluny de... A veure, la ciència-ficció jo el que diria és que el Doctor Who més aviat, la primera relació té que es vegi bé a Espanya és la dimensió desconeguda, que és de l'època en la que encara estava tan de moda la carrera espacial i podies parlar d'extraterrestres. Què més? Doncs també les històries para no dormir, las historias del otro lado. Las historias del otro lado, gairebé ningú les recorda i eren boníssimes. Això sí que era la dimensió desconeguda.
Però el Doctor Who té dues coses, el històrics i el de ciència-ficció. I de ciència-ficció ara directament ja no està de moda, a no ser que ho facis més bé que la competència. I el pressupost que hi ha a Espanya sempre serà la meitat que el que hi ha per fer el mateix fora. I dic el mateix i no és veritat. Perquè estic parlant, mira, el que sí que es fa bé a Espanya són sitcoms, història, que ha passat el Ministeri del Temps, que és un homenatge a la part històrica de Doctor Who, o més aviat de Torchwood, que és el seu spin-off més de tocar els peus a terra. Però les coses extraterrestres de colores estranyos i que den grima, això és més per les nits de terror que per una sèrie amb molt públic. Aquí, en aquest país, per la cultura seva. Doncs és que aquesta és la clau, és a dir, jo crec que per entendre una mica el Doctor Who, abans d'entrar que si shows rares i tot això, jo crec que s'ha de posar una mica en context. És a dir, estem a Anglaterra, l'any 63, i a Anglaterra hi ha uns personatges molt icònics que alimenten el que és la base o el substrat més intern del Doctor Who. Comenceu a pensar en escriptors que comencen a fer novel·les que han passat a ser personatges icònics a la cultura popular entre els finals del XIX i els primers del segle XX. I què tenim? Frankenstein de Mary Shelley, tenim Peter Pan de James Larry, tenim el Dr. Jekyll i Hyde de Stevenson, tenim Bram Stoker i Dràcula, tot i que hi havia de llegendes d'Europa de l'Est. També tenim Arthur Conan Doyle i Sherlock Holmes, Edward Burroughs en John Carter, tot això fa... I Dickens. Dickens, la història del conte de Nadal, del senyor Scrooge que visita els tres fantasmes i viatja al futur, tot plegat. És a dir, ja està en el substrat, ja està en el substrat de la cultura popular. Aquí, quan dic aquí a Catalunya, a Espanya, a Bordeus, fixeu-vos que sí que hi ha referents de fantasia, però no estan tan arrelats. Jo crec que tenim la concepció de que això és la ciència-ficció, la fantasia, i això és una cosa que ho fem fora. Això passa fora, ho mullem, ens ho passem bé, però nosaltres quan ho fem per riure. És a dir, còmics de superherois a Catalunya, a Espanya, Super López. I si fas alguna cosa ha de ser de conya, ha de ser de broma, però tenim tots els dibuixants de Marvel i DC i els escriptors d'aquí ara mateix, són dominats espanyols. O sigui que hi ha com una manera d'intentar fer-ho, però no poder sortir endavant, no ens ho creiem. En canvi, allà... Sí, no ho sé, ho comprem, però no ens ho creiem si ho fem nosaltres. Yo te explico, no puedes competir en una fila de series de fuera que están fechas a presupuesto de presupuesto, en vestuario o en decorar, o en maquillatge. El tema pressupost hauria de ser mai important. Va ser al final la mort de la sèrie d'arribar a fer això. Però arriba d'Amèrica, sèries amb el doble de pressupost que el de Doctor Who, que és 4 vegades més que el d'Espanya, i la competència... Però podria resistir perfectament amb el pressupost. Però pensa que quan arriba la sèrie al seu final de la sèrie clàssica, el 89, és el moment que entra la nova generació de Star Trek. No pots competir a ciència-ficció, tu no pots tenir un canal a la nova generació i en l'altre... Jo estava a Casa de Davis, reconfigurem tot l'univers del Doctor Who, però no serà un nou perfil de públic o no canviem amb això? És el que deia abans, va ser molt intel·ligent, va ser molt viu, perquè va dir, si fem un reboot i sota el Doctor Who ja no viatja amb la cabina de policies o que viatja amb una Thermomix, doncs estem aquí fotent en l'aire a la gent que coneix el doctor i que per ells és una cosa molt creuada. També, si de sobte fem veure que tot el que ha passat abans també tot compta, passa com amb els còmics Marvel o DC, que t'has de llegir 700 números d'abans per entendre allò. Sóc un personatge i diu, oh, ets tu! I vaig dir, qui ets tu? No sé qui ets. Llavors va trobar un mig molt clau. Al principi de la primera temporada hi ha el TARDIS, hi ha la companya, que és la Rose, hi ha el tornavís Sonic, hi ha, òbviament, els metges del temps i tot això, però ell diu, corregeix-me, no sé quina memòria, fa molt temps que no la veig, que hi ha una guerra i que ell és l'últim dels senyors del temps. Per tant, tot aquell planeta Gallifrey, cartró, pedra, amb unes ombreres i tot això, calassa, ja sortirà quan toqui i fiquem més atenció en justament el que deia el Marcos. Aleshores el que el que feia és relacions. Tots els seus arcs narratius i tot això estan en base a les relacions. La relació entre el Rose i el doctor, sobretot el David Tennant, que ja s'ha iniciat amb el Christopher Eccleston que no abans, és brutal. És una gran sensibilitat. I què fa l'Steven Moffat? Doncs, bàsicament, ell veu els personatges i és molt clar amb la Clara Oswald, que és la companya actual, com a dispositius narratius. Fins al punt que en alguns casos se li veu el lector. A mi m'agrada molt alguns capítols, però és que se li veu una mica allò.
has introduït aquest personatge perquè d'aquí a 4 o 5 capítols fer aquell gir de guia de ja, estaven tots morts, ja. No, ja. Però després queden buits, són com carcasses buides. Steven Moffat sí que al final va dir, vinga, va relliure i aquí sí que ha tornat tot el que havia de tornar i més, però d'una manera progressiva, que això està bé, perquè la gent si no queda saturada d'informació. De fet, en el T-Davis, a la primera temporada, no posa un mostre clàssic fins al capítol 6, que és d'Àlex, i ho fa molt bé amb la típica d'acció d'un estil molt modern, perquè sí, es corre per passadissos, però més per un estil de la jungla de cristal que no d'explorar clavegueres. No, a part, fins i tot jo penso que Russell T. Davies va ser molt intel·ligent en fer el personatge del propi doctor atractiu, perquè fins i tot sembla com una mena de soldat en síndrome de guerra, no? Perquè és un home torturat, molt violent, que se li nota que... A part, és dels doctors que té l'aspecte més diferent, perquè el veus amb una casaca de cuiro, amb samarreta... Exacte, amb cabell molt pur, molt rapat, que recorda un soldat. A mi, per exemple, em recorda a Rambo, per exemple, que no es pot adaptar a una època de pau, no? I a part d'aquest punt de tortura, de dir, bueno, soc l'últim senyor del temps, és un senyor és un tio que el veus que disfruta molt de tot el que fa de la vida, s'implica molt, però té aquest punt foscur que es veu molt bé a Dalek, no? Quan troben el Dalek, que ja surt tota la ràbia, no? Tota la estat un soldat. Sí, és que és... Sí, perquè és a més el capítol de no, l'enemic no és una cosa per matar-la, és per parlar-ne, entendre i posar-te a la seva pell. Està molt bé, jo també pensava que era l'últim Dalek, perquè era la guerra del temps i els senyors del temps, però després et descobreix que també es carrega els Daleks. El que m'agrada és que tingués aquesta segona lectura que no és el típic de mira, no li ensenyo als nens que a l'enemic pim pam pum i fora. No, parla amb ell, arriba a un acord i no sou tan diferents. És perquè és educatiu de la sèrie, no només dades històriques i científiques, no. Fins i tot per desenvolupar-te com persona. S'ha de pensar. La clau és de les sèries, les bones sèries de ciència-ficció, no només Doctor Who, Star Trek, la sèrie clàssica, la nova generació, el que vulgueu, els bons capítols fan servir la ciència-ficció com un embolcall per explicar històries que si les expliquessis tal qual podrien arribar a ser molt violentes pels espectadors. Sí, perquè crec que és l'hora. Sí, passem. Ho deixem aquí, jo crec que ens hem fet una mica l'idea del que és el fenomen de Doctor Who, 50 anys, hem hagut de resumir una miqueta. Agraeixo molt sincerament a l'Àlvar, que no sé on està, no hi és. L'Àlvar és el que ens ha fet, ens ha posat maco tot això, la part informàtica, amb la Nieves, correcuites, sobretot, el Joan Carles que està allà agenollat, no sé què fa darrere, que volen els volums, que és el 50% dels Reis Catòlics, el Quim Cruselles que ens ha fet la promo, el Joan, el Jaume Salés que ens ha conegut a l'hora de començar. A tots moltes gràcies.